Hola, soc Julio, un guia d'aquí de Casa de les Punxes. Estem ara a l'entrada de l'Àngela Terrades i podem veure aquí com la natura no es queda fora de la casa, sinó que entra dintre. Sobretot aquí tenim la part que va treballar Puig i Cadafalch amb el ferro. La decoració de la forja és una característica molt dels edificis de Puig i Cadafalch. En aquest cas tenim aquestes margarides que va fer. A l'època no hi havia soldadura. Llavors tot treballen amb reblons, que es podeu veure des d'aquí. I el taller que va fer aquestes peces meravelloses del ferro va ser el taller de Manuel Ballarín i Lacuentra. Aquest home va ser dels primers homes que van treballar el ferro, va fer peces seriades, tenia un catàleg. Llavors va treballar amb molts arquitectes modernistes per fer diferents tipus de decoració. De fet, tenim exemples com els fanals de Passeig de Gràcia o els fanals que estan a Avinguda Gaudí. El material va ser també treballat per Manuel Ballarín i Lacuentra. Manuel Ballarín i Lacuentra era un home també molt perfeccionista. Aquí no només tenim les margarides i temes naturals, sinó també tenim aquestes formes imperfectes que són característiques del modernisme. El modernisme, sobretot, busca trencar en les formes rectes. Llavors ho podem veure aquí a tota l'escala. I també tenim aquestes flors a tota l'escala. Si anem pujant, veurem que aquesta barana és tot igual, perquè també la Casa de les Punxes mostra un sentit de simetria, encara que és una falsa simetria, treballat per Puig i Cadafalch.